La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha atorgat aquest dimecres el Premi de l'Optometrista de l'Any a la investigadora Patmaja Sancaridurk. Coincidint amb l'acte d'inauguració del nou curs, la Universitat Terrassenca ha lliurat aquest guardó a la directora del programa de miopia de l'Institut Brian Holden i catedràtica de l'Escola d'Optometria i Ciències de la Visió de la Universitat de Nova Gales del Sud, Austràlia. La professora, que apadrinarà els nous estudiants que comencen el curs 2020-2021, ha rebut el premi en una conferència telemàtica en reconeixement a la seva vàlua acadèmica i a les seves aportacions en el camp de la investigació. Actualment, Sancaridurk participa en programes de recerca sobre dispositius òptics i estratègies farmacèutiques i està involucrada en projectes per la comprensió dels factors de risc en l'aparició i progressió de la miopia. Tot i que la prevalença d'aquesta disfunció ocular varia segons la zona geogràfica, la miopia ha augmentat a tot el planeta assolint nivells alarmants. L'increment de l'ús de pantalles, causat en bona part pels efectes de la pandèmia, ha fet créixer el risc de miopia. En aquest sentit, es preveu que l'any 2050 gairebé la meitat de la població mundial serà miop i una de cada 10 persones tindrà una afectació greu amb valors superiors a les 5 diòpties.